I el bàsquet, regal de Reis anticipats per Xavi Sastre. L'entrenador del bàsquet Mallorca podrà disposar de Daniel Northern fins al que resta de temporada. El pivot nord-americà ha rebut avui l'alta mèdica i estarà llest pel pròxim partit del bàsquet Mallorca diumenge que ve davant el Burgos. Tot i que encara no es troba al 100% físicament, avui ha completat tot l'entrenament amb la resta de jugadors. El pivot es va lesionar al turmell en el partit de davant el Girona a començament del mes de novembre. És el millor fitxatge d'hivern per l'equip mallorquí que lluita per situar-se a llocs de play-off.